Ja al Neolític, la riera de Rubí va cridar homes i dones a instal·lar-s'hi. Milers d'anys després, els ibers hi van construir els seus poblats. D'aquella època és aquest forn ibero-romà de ceràmica. Aquí s'hi cuïen les peces de ceràmica en el gra aïllat que sosté el pilar del centre. Se sap que és aproximadament del segle II abans de Crist, gràcies als fragments de terrissa que s'hi han trobat. Va romandre amagat durant segles, fins que entre 1918 i 1925 uns quants homes, entre ells el rubinenc Joan Roure, el van descobrir en obrir la rasa de la via del ferrocarril entre Rubí i Terrassa. Dalt d'un tossal, el castell de Rubí domina la població. Datat del 1233, l'edifici té fins a 5 etapes constructives i trobem restes de totes. 2 de les finestres geminades del pis superior són gòtiques, mentre que l'altra és romànica. Aquest grafit amb motius navals, ubicat en una de les sales nobles, és del segle XV. L'edifici es va rehabilitar i es va obrir definitivament l'any 1996, convertint-se en el Castell Ecomuseu Urbà. Però la història de Rubí es remunta molt més enrere. Els ibers van veure com els romans arribaven aquí fa milers d'anys. A Can Oriol encara es poden trobar les restes d'un assentament romà proper a la Via Augusta. Els seus habitants es dedicaven, entre altres activitats, a la fabricació de ceràmica i elaboració d'oli i vi. En aquest jaciment s'hi han trobat 2 dipòsits o lacus, làpides funeràries i un tors de marbre de Dionís pertanyent a l'Alt Imperi d'entre el segle I i el segle III després de Crist. També s'hi conserva un camp de sitges de la tardoantiguitat entre els segles IV i VI. A Can Oriol s'hi troba també aquesta era construïda l'any 1850. Tenia capacitat per fer 4 batudes alhora, bàsicament d'ordi i civada. Es conserva l'enrajolat en diagonal de pedra sorrenca vermellosa i 5 lloses escrites en llatí. 4 d'elles se situen a cadascun dels angles. La 5a, al centre, s'emmarca en una greca dins la qual podem llegir el nom del propietari, Pau, Viver i Oriol. Aquest roure, al bosc de Can Oriol, té un gran interès, tant botànic com simbòlic. És el més vell de Rubí, té uns 300 anys i fa uns 20 metres d'alçada i és l'únic del municipi protegit com a arbre monumental. Presideix la plaça que hi ha davant de la masia, molt a prop de l'era, i forma part d'un dels itineraris locals de natura i excursionisme. En 1918 arriba el ferrocarril a Rubí i amb ell la urbanització de la zona sud. Un deixeble de Gaudí, l'arquitecte Lluís Moncunill, projecta un seguit de cases d'estil modernista i amb trets similars al voltant de la plaça Pearson i els carrers Balmes i Prim. L'acroteri ondulant de la casa del número 31 del carrer Balmes destaca especialment i és un element característic de l'arquitectura modernista. L'inici del segle XX és l'època en la que molts rubinencs que van marxar a Amèrica en busca de fortuna retornen a la seva ciutat, fent-se construir cases d'estil modernista. Eren coneguts com els indians. Aquest conjunt de residències, format per les torres de l'Ateneu, Gajo o Marvà, Teixidor, Can Riba, Torre Samaranc i Escola Balmes, van ser construïts per alguns d'aquests indians. Són habitatges unifamiliars de caire colonial que mostren la sumptuositat d'aquells rubinencs enriquits i en ells queda palès l'estil urbà de la ciutat jardí d'aquell moment. De tots aquests edificis, un dels més emblemàtics i amb més vida social per al poble és l'Ateneu Municipal. El va fer construir Climent Riba, un pagès rubinenc que s'havia enriquit a Xile amb el comerç del guano. L'edifici va ser dissenyat probablement per l'arquitecte modernista Lluís Moncunill durant el primer quart del segle XX i té una clara influència gaudiniana, com s'aprecia en el trencadís de les pilastres de l'entrada. Actualment s'hi fan diverses activitats culturals. L'arquitecte modernista Lluís Moncunill va deixar la seva empremta en l'edifici que allotja la Casa de la Vila. Va ser propietat de la família Rufé fins al 1922.
Un any després, el deixeble de Gaudí va començar la reforma de la façana afegint-hi la tribuna sostinguda per dues columnes dòriques habituals al noucentisme. Malgrat el seu estil neoclàssic, s'hi va afegir un coronament barroquitzant amb un rellotge i un escut heràldic del municipi.